Ei, molt bones, sóc en Marc Sali, benvinguts al canal de Nintendo Hype. Avui us portem les primeres impressions del Kirby Fighters 2, que és la seqüela, per Nintendo Switch, de la Kirby Fighters Deluxe, que es va estrenar a Nintendo 3DS l'any 2014 i actua com la versió millorada d'un dels minijocs del Triple Deluxe, també de la 3DS. El joc és molt similar a Super Smash Bros., l'únic que amb personatges de la franquícia Kirby, bàsicament. Kirby amb diferents habilitats i en aquesta nova versió diferents personatges, ja ara ho veurem. Sí que està molt, molt inspirat en Super Smash Bros. La veritat és que aquest joc es va filtrar ahir, un dia abans de que s'estreni oficialment, a la pròpia web de Nintendo es va filtrar. Se'ls va passar per sobre, es van equivocar amb les dates de publicació o alguna cosa. Vejam, no és la primera vegada que jugo, he obert el joc abans amb un altre compte per veure què tal, si anava tot bé. I he de dir que m'agrada bastant. Es troba a la eShop per 20 euros el joc. L'original de la 3DS, el Deluxe, va costar uns 7 euros, si no m'equivoco. Us ensenyaré ara en un moment. La versió de 3DS és molt bàsic, el joc, per 7 euros. Simplement hi havia el mode d'un jugador, que s'anava fent combats, i el mode multijugador, que era local, simplement local, no es podia jugar en línia. Sí que era molt, molt limitat. Hi havia poca varietat de personatges, només hi havia habilitats del Kirby, no gaires. Hi havia un parell que eren DLC, si no m'equivoco, si tenies el Triple Deluxe i el Planet Robobot. I ja està, no hi havia gaire contingut. Ara aquesta, la seqüela, el Fighters 2, el de la Switch, sí que han ficat bastanta cosa nova, que bé, per 20 euros jo crec que és un bon preu, la veritat. Entenc que per molta gent li sembla una mica car, però en comparativa amb el que inclou, a diferència de l'altre joc, val molt la pena. Ara només obriré el joc amb el meu compte principal i ja m'han donat un cas nou, Casco del Rei de l'Espada. Deuen de ser aparences per diferents habilitats i personatges. Per haver jugat a Super Kirby Clash, l'altre un dels free-to-plays que hi ha a Nintendo Switch, que actua com a versió millorada de la 3DS, el Kirby Clash, ens han donat aquesta aparença. I ja tenim el menú principal. Molt maco, a mi m'agrada molt. Molt simple, però molt maco. Recorda bastant a l'Smash. Es nota que té molta inspiració. El llibre, aquí hi ha com els assoliments, no? Tots els desbloqueables del joc, que no són pocs. Hi ha spoilers, també. Però n'hi ha moltíssims. Hi ha un fotiment de desbloqueables. Escenaris, personatges, aparences. Això deuen ser de DLCs o contingut descarregable, amb el que m'han donat ara. Aquí tenim entrenament per aprendre a controlar els diferents personatges. N'hi ha 22. Hi ha el GUI. En el joc anterior només podíem controlar el Kirby amb les diferents habilitats, no? Ara tornen les de l'anterior i n'hi ha de noves. Com el bastó, pintar, n'hi ha lluitador, n'hi ha molts nous també. I ara també, a part de Kirby, tenim un Waddle Dee, Gooey, Magolor, i els dos desblocables, que són Meta Knight i el Rei Dedede. Per triar l'aleatori i tal. Canvia barret. Només tenim aquest. Sí, que també desbloquearem aparences. I, bé, les opcions. Altres jocs. Aquí tenim els diferents jocs que hi ha a Nintendo Switch, el Star Allies i el que he mencionat abans, que és Free to Play, Super Kirby Clash. Aquí hi ha de diferents consoles, 3DS, 3DS, Wii U. Bé. Els crèdits, vibració. Bé, el contingut que interessa. Combat, Smash de tota la vida. Tria una habilitat de còpia i un aliat. Els aliats, bàsicament,
si juguem contra CPU o de més. En solitari jugaràs contra la CPU, amb mandos diferents, podeu jugar fins a 4 persones. Si et derroten, pots seguir lluitant com un fantasma. Colpeja un oponent per ressuscitar. Fins a 4 persones. Ara veurem tot això. També, a diferència de la 3DS, i fa que el preu potser valgui més la pena, sí que requereix Nintendo Switch Online, també és cert. Podem jugar en línia. Molt important el joc local, com el de la 3DS, ja he dit. Nou, també molt important, el mode història, que no l'he provat. El podem provar després. El mode en solitari no sé què és, la veritat. No m'ho deixo provar. Segurament sigui un desblocable, que sigui com el clàssic de l'Smash Bros. Que sigui anar fent combats infinits, segurament. Per això la imatge del Kirby veient com molts enemics en pantalla. I si veieu a la part inferior dreta, tenim el nostre nivell. Cada nivell que pugem, desbloquearem un personatge, una aparença o diferents coses, fins a escenaris. I el completat m'imagino que deu ser tot el que podem desbloquear. No sé si hi hauran expansions, vull dir, personatges descarregables o DLCs o de més. Amb el preu que té, 20 euros, jo no ho esperaria, però mai se sap que fiquin nous personatges. Podem lluitar per equips, individual, ajustar també les regles del joc, objectes, normal, tipus d'objectes, podem ficar-ho tot, obstacles, seria els hazards, que es diuen a l'Smash, per exemple, fantasmes, sí o no, resurrecció, handicap, deixem-ho tal com estava, i podem provar els personatges nous. Provarem el Waddle Dee, el Bandana Dee, bàsicament, Panyuelo, l'hem traduït raro. Kirby Bastó, Espasa, i bomba, ficarem un de cada. Aquí tenim els escenaris, també. Hi ha 23, si no m'equivoco, 22, això què és? Entrenament, bueno, sí, 22, comptant aquest, i els desblocables. Recuperem aquest, que és el més bàsic. I bé, veureu que el joc, pel que a la jugabilitat respecta, és molt, molt, molt similar a l'anterior. Sí que han ficat nous objectes, i ara també han ficat que pots agafar els teus enemics i fer un... i llançar-los. Veieu, amb el botó B ataquem, amb l'A saltem, amb l'LR ens cobrim. També podem fer Air Dodge, com si fos l'Smash. I amb el I, que això és nou, si no m'equivoco, podem agafar i llançar els nostres enemics. Feu servir l'estrella canyoliada, això ara mateix no ho podem fer servir, perquè estem jugant sols. O sigui que... I ja veieu què és. Bàsicament, Smash Bros, però amb personatges del Kirby. No sé l'implicació que tindrà Sakurai en aquest projecte, la veritat. Però sí que és una cosa que va dir fa temps que tenia intenció de fer. I la veritat és que mola molt. A mi m'agrada molt la versió de la Nintendo 3DS. Tot i que el contingut per una persona era molt, molt limitat. Sí que... com que podies canviar la dificultat de la partida i quan més difícil, més recompenses tenies... I ja està, fins i tot hi havia un final boss bastant interessant, el rei de Dede, molt complicat. Podem llançar diferents llances, tenim aquí la bomba aquesta, podem volar. Cada personatge té un moveset diferent, i la veritat és que bastant únics. Si Bandana Dee estigués a l'Smash, jo me l'imaginaria que lluités així, la veritat. Bé. Acabem la partida, obtenim 400 punts, pugem de nivell i desbloquem un nou personatge. En aquest cas, l'habilitat per Kirby de lluitador lliure. La podem provar ara també. Som-hi. I un altre escenari, per què no? És
la veritat és que ha estat molt estrany que Nintendo hagi decidit estrenar aquest joc d'aquesta manera, no? Perquè si no s'haguera filtrat, l'únic anunci que hem tingut ha estat un tràiler al YouTube. Mira, aquest personatge només funciona a base de grabs. Sembla l'Incineroar. Bueno, sí, també tenim el grab amb la I, que és per agafar la gent com a xuclar i llançar-los. Oh, aquest mapa, el vent m'espeny molt. Sí, personatge, la veritat és que... Dios! Shoryuken! Puc agafar la bomba, no? Bé, bé, bé. Bum! Està entretingut el personatge aquest. Què he fet? Mare de Déu, xiquet. Estic trencat. Pam! Estan entretinguts els personatges, la veritat és que sí. I els atacs de cadascun, ja he dit que són bastant diferents i divertits, la veritat. Molt més variats que l'anterior. Nou escenari, carrera gourmet, amb els gràfics sembla del Superstar Ultra. Oh! Nou personatge, Gui, ja tinc menys. Menys Gui des de la beta. Podem canviar aquests. Ficarem aleatori. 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 I Almenda, Gui. Com ha de ser, sí, home. No tinc cap skin pel Gui, però... I provarem Carrera Gourmet. A veure què tal aquest. Sí, quan pugis de nivell, més personatges tindràs. Oh, la música. Voilà! Balanced. Oh! No em puc moure. Què fan aquells, ho ha de dir? Epa, compte. No, doneu-me la fruita. Mira com volo, sóc Dark Matter. El fanservice en aquest tipus de joc. Hola. Què és això? No ho sé, però ho tiro. No sé què està passant, estan tirant molta fruita. Per mi tot, sisplau. El rei de... Bam! No, m'he transformat sense voler. Puc agafar algú? Amb la llengua? Mira cap aquí. Toma. Combo. Paprot. No m'agrada, però... Un menys. Oh, he pillat les botes, ara corro més. Hi ha molts objectes en aquest joc. Takoyaki. Vinga, som-hi. I ja està. Menys Guis, ja ho he dit, des de la... Des d'allí que es va filtrar el joc. Tinc ganes de provar l'online, eh? Mira que no m'agrada gaire jugar online a les Smash Bros. Perquè em foten pallisses i de més, però aquest... Segurament m'hi passi hores. Vale, ens estan donant pedres... Que deuen ser com a runes pel mode història, per equipar-nos i tal. Segurament tingui components RPG. Ara ho podem provar, és un bon moment per provar-ho. Segurament el Metal Knight i el Rei de Dedes desbloquin el mode història. Completat 2%. Res. Sí, abans ho he dit. El Rei de Dedes i Metal Knight... S'han ficat enmig del camí del Kirby en numeroses ocasions, en ocasions fins i tot... S'han ajuntat, no? Han ajuntat les seves forces. Per derrotar d'una vegada Kirby, aquests vells rivals han decidit formar un equip i li han enviat una carta a Kirby en la que el reten a un combat. Desafien a un combat. Esperen impacients a la cima d'una de la elevada torre que creu els cels i que es coneix amb el nom de Torre dels Aliats. Vale.
Kirby no entén res del que fica la carta, òbviament és Kirby. Per això no l'impedeix anar a juntar forces amb un aliat i obrir la porta d'aquesta torre. Aquí comença la batalla contra els rivals jurats. Capítol 1. Primer combat aliat. Sí, sembla una història molt, molt, molt simple, no? Un típic joc de lluita, una típica història d'aquesta Street Fighter de Ryu està practicant i rep una trucada de Bison i fa això que està tot xucli o alguna tonteria d'aquestes. Bé, a la torre t'esperen enemics, puja juntament amb un aliat, selecciona objectes i potència les teves capacitats. Sí, bàsicament, això de les runes, les pedres. Si et derroten, podràs seguir lluitant sent un fantasma. El mateix. També té cooperatiu, pel que veig. Sí, que guai. De moment, un jugador. Selecciona el personatge per un jugador. Doncs començarem pel Kirby Espasa, mateix. Ara selecciona un aliat. Van d'anar-hi. Anem Rayo Cannon. Capítol 1, primera planta. Som-hi! Molen molt els menús. Kirby artista. No personatge. Està enfadat, estic mal llet aquest Kirby. Mira la torre. És Mortal Kombat, eh? Això no és la torre, això és les afores. Vinga, Kirby. Fem el combo, el combo. No! Bé, bé, bé. Justament fa poc vaig començar... que torno a jugar a la 3DS. Em vaig trobar el joc de la 3DS anterior al menú. El vaig estar provant un rat un altre cop per recordar-lo i vaig dir... anda, que no es molaria un altre cop un joc així a la Switch. I que sigui free to play o alguna cosa. I d'això fa de dos dies, tio. Vaig dir, anda, que no es molaria. I va veure que es va filtrar jo. Què m'estàs dient? No pot ser. Sembla que aquí no... sí, aquí també pugem de nivell. L'únic que m'ha estranyat... espera. Selecciona objecte per potenciar-vos a tu i al teu aliat. El seu efecte durarà tot el camí fins a la cima. Pensa-ho bé. Planta... ah, hòstia, és un roguelike. Aquesta pedra t'estimula el temps de... vale, baixa el temps de carga dels atacs cargats. Això està molt bé, la veritat. Puja una miqueta l'atac... l'atac, no tant. Puja la vida màxima. Jo em pillaria aquesta, perquè els atacs cargats, almenys el Clash, van molt bé. Seguim. El que anava a dir, que sembla que els personatges que pots triar no són els mateixos que el mode de lluita. O sigui que segurament aniràs desblocant-lo segons puixis la torre. Planta 2. No sembla gaire llarga, la veritat, la campanya. Puc agafar? Toma. Toma combo! Bona aquesta bandana d'hi. Carguem. Sí, els atacs cargats van molt bé. Va, carguem. I ja està. Bastant senzillet, al principi. Em pregunto si hi haurà bosses. Veurem. A veure si desbloco alguna cosa. No, encara no. El següent. El següent sí. T'has curat. Bé. Aumenta la vida màxima. Temps de carga baixa. Pues... som-hi. Pues temps de carga un altre cop. A veure si puc arribar ràpidament a la planta número 5. Bé, bé, bé. Aquí ja som 2 contra 2. L'escenari sembla... a veure, l'escenari, quin és? La Fuente de los Sueños.
o on lluites crack, o sembla. Això és l'atac aquest cooperatiu. Som-hi! Dios, sembla... me recorda el... Oh! Mega Laser. L'esmatch final hem fet aquí, ja està. Va, no corris! Bona. Fàcil. Bé, a veure què desbloco ara. Puntuació total. Segurament també hi ha un comptador en línia. Nivell 5. No ves pastel correcte en lluites contra el Krako. M'han canviat l'ordre. Entenc que pots rejugar-ho. I pillar diferents pedres. Kirby aigua. Kirby martell. Estan tots amb molt mala llet avui. Som-hi! Oh, la música. Vinga, home. Ara amb la llet. M'ha fet un petonet. Bé, sí, és com els altres jocs de Kirby. Si agafes algú de menjar per curar-te i vas a un aliat, li pots fer un petonet. L'únic que li puc passar també la velocitat. No. Però m'ha passat ell el poder aquest. I ara ells també s'han passat algú. I queda res. El blau. El blau fora. Mira que l'agafo. Bé, ja està. Planta número 5. A veure què ens trobem aquí. No crec que desbloqui res ara. A la següent, segurament. Ara quan acabem la 5... Què podem millorar? Podem millorar la vida una mica, ni que sigui. Planta número 5. Wispy Woods? Si hi ha bosses, doncs, que guai. T'imagines que podem desbloquear el Wispy Woods? I és com la planta piranya de l'Smash, que va amb una torreta. No crec. Seria molt bé que es poguessin desbloquear. Dos! Clar, un per personatge. Gemelos Woods. Va. He fet bé de pujar jo, doncs. Oh, tenia invincibilitat. Sí, l'atac cargat me dona invisibilitat, això està bé. Deixa'm pillar això, petonet, vine. Entenc que no els puc agafar, aquesta gent. Takoyaki. Vine. Sembla que aquest ja està. Un menys. A de l'altre. Ah, també igual a quin ataqui. A veure, Bandanadi, podries fer... Què és això, xiquet? Mira, mira! El Paper Mario. Bé. Cucs.
el millor, la millor batalla contra el Wispy Woods ja són un spin-off de lluita, tio. Que quasi estan. Estic nerviós que brilli tant la pantalla de color vermell. Cobra't. Au, m'ha donat igual. No m'ha servit de res. No està fent res el bandana. La gent el vol a l'Smash? Ja està, ho he hagut de fer tot jo. A veure si desbloquem alguna cosa ara. Vale. D'acord. Capítol 1. Plata. Comencem bé. Oh, però m'han donat molts punts, eh? Pedra de decoració. Habilitat jo-jo, no? Personatge, perfecte. Nou escenari. Aquest ja hi era, el de la 3DS, si no m'equivoco. Un altre nivell. Autodefensa. No sé, com una passiva. Bé. Per fi ha arribat l'hora d'enfrontar-se al rei de Metanage, o això creu Kirby. Per la seva sorpresa, són els bessons Woods els que els esperen a la cima. Després de vèncer els bessons Woods, Kirby i el seu aliat no saben per on seguir. Per sort, els bessons Woods els hi cau una clau d'una porta que dona accés a més plantes. Vaja. Kirby i el seu aliat segueixen pujant per la torre amb la mirada fixada a la cima. Bueno, al cim, perdó. On es troben el rei DDD i Metal Knight. Capítol 2. El secret... dels dolents? What? Has obtingut la clau del capítol 2, s'obre la nova porta i puja fins al cim, on t'esperen el rei de Dede i Metal Knight. Bé. Entenc que es pot rejugar l'anterior, també. Ei, això és el que m'interessava. S'ha desbloqueat el mode en solitari. I en què consisteix? Sí, el mode clàssic de l'Smash. Nou combats contra rellotge en solitari, selecciona nivell de dificultat i lluita. Bé, mode clàssic. Podem provar un parell de partidetes, serà fàcil mateix. A veure què tal, per acabar així les primeres impressions. Gràficament el joc està molt bé. És l'estil dels Kirby's que hi ha hagut a la Switch, bàsicament. El Clash, el Star Allies... Si no està trencat, per què canviar-ho, no? Es veu molt bé. 60 FPS. Com he d'estar a esperar. Mare meva, he tret mitja vida d'un toc. Deixa'm anar. Bé, aquest atac no és que sigui de l'altre món. Aquest està molt bé. Aquest està perfecte, aquest atac. Un gordo. Au. S'ha suïcidat. Bé. També em donaran puntuació per això? Inmaduro. Bisogno. Què collons vol dir bisogno? Uf, aquest escenari mola molt. Aquest atac. M'encanta aquest atac. Què fa el rei Dede? Salta a l'estalada. Dios, digue'm que és desbloqueable el màsquet. El necessito. Fàcil. Molt fàcil. Tot i tenir el rei de llançant brossa. Ok.
Bé, jo crec que ja ho puc deixar per aquí, de moment. Les primeres impressions. És que és bàsicament això, és el joc de 3DS amb moltes, moltes millores, molt contingut nou, més personatges i escenaris, òbviament. Moda història, que sembla ser curteta, sembla ser, no sé si hi haurà més. Perquè els jocs de Kirby acostumen a fer això de... Creus que t'has passat el joc i... Oh, n'hi ha molt més! O sigui que, no sé... Sí que està bé, per una miqueta de contingut single player, ni que hi sigui, el mode solitari també està molt bé. Ara tenim online, tot i que s'hagi de pagar la subscripció per separat. Nous personatges, més habilitats... Tot el contingut de l'anterior sembla que també hi és. Perquè segurament el mode solitari, que és el que hi havia a la 3DS fa no fa, també hi hagi algun final boss o alguna cosa al final, amb diferents dificultats i desbloqueables. Home, barrets i aparences, això està molt bé, la veritat. 20 euros, sí, una miqueta car, però veient que l'anterior costava 7 i no hi havia ni online ni apenes contingut, em sembla bastant correcte, la veritat. 3 vegades més car, és que és el que comentava abans pel Telegram, és 3 vegades el més car el joc, però el contingut que hi ha no es pot ni calcular fa no fa, no? No es pot ni calcular. El menú també m'agrada molt. Tota la música que hi ha. Estaria bé si fiquessin com a l'Smash, que pots escoltar la música, la banda sonora del joc. O a l'Smash o al... Mario 3D All-Stars, que també hi ha les bandes sonores. Més jocs haurien de fer això, crec. Potser és desblocable, no sé. Té pinta que hi ha molts, molts, molts desblocables. Per passar un rato amb amics o família, mira... Està entretingut, no? Hi ha molts personatges. Aquests segurament se desbloquin amb l'història, metant el Chill Red Dead. Això no sé què fa. Deu ser per treure'ls d'aquí. Sí, és per treure'ls. Sí, és per dir que no em vols. Bé, està bé. I bàsicament aquestes són les primeres impressions. Un joc de Kirby, un spin-off, que està molt bé. Mentre estan treballant amb el següent gran aventura. Un bon entreteniment, no?, pels fans. Aquest i amb el Clash. Els fans de Kirby, doncs, tenen bastant contingut mentre s'esperen. I amb el Clash que, doncs això, encara el van actualitzant, ficant missions, donant... les pomes o el que sigui que es fa servir en el joc, no? Per avançar. Està molt bé, la veritat. Està molt bé. Una miqueta trist que s'hagués filtrat de la manera que es va filtrar i que no li hagin donat tanta importància potser a l'estrena, simplement penjant un vídeo al YouTube en plan, sí, ja està disponible. Està a la eShop, si el voleu comprar. Allí el teniu. Però a part d'això... És un bon joc a lo Smash, amb molt més contingut que les versions anteriors. I pel preu que té, ho signo. No sé, què en penseu vosaltres? Creieu que està una miqueta pujat de preu? Teniu ganes d'un nou Kirby que no sigui un spin-off, sinó que sigui una nova entrega, com Star Allies? Qualsevol cosa deixeu als comentaris del vídeo, i bé, fins a la pròxima! Vinga, adeu!